En primer lloc, agrair-vos a Francesc la invitació per venir aquí a explicar una miqueta el que estem fent des de Patrimoni, però no només Patrimoni, sinó en col·laboració amb moltes altres unitats que després us aniré explicant. Bàsicament, la meva intervenció girarà entorn a tres eixos. Un primer, que és explicar-vos les noves maneres de treballar, és a dir, cap a on van les maneres de treballar. La segona, per què pensem que l'espai de treball és tan important. I la tercera, explicar-vos el projecte concret que s'està fent aquí a la Generalitat, que alguns de vosaltres potser ja l'heu escoltat perquè hem fet jornades específiques explicant, però pels que no heu sentit crec que està bé explicar-ho. Com a primer punt, ja s'ha dit, les formes de treballar han canviat, no? És evident que ja no tenim, no? Abans teníem màquines d'escriure, telèfons fixos antics, ordinadors, com veieu la fotografia, que és caricatura, però teníem eines molt diferents i sí que es tendia a treballar en espais molt compartimentats, espais molt rígids, amb pocs espais per la col·laboració i que permetien un intercanvi i comunicació molt limitats. El món ha canviat i, com deia el ponent anterior, el canvi és imparable i, per tant, a aquest canvi ens hi hem de sumar, o sigui, és una mica renovar-se o morir, o sigui, ens hi hem de sumar i, diguem-ne, avui en dia treballem amb un telèfon, podem fer moltíssimes feines a la mà, amb una tablet. I, per tant, i també s'ha vist, evidentment, que el treball en equip, el treball col·laboratiu, és un eix central. És a dir, avui en dia el talent individual ja no és suficient per afrontar els reptes que tenim, sinó que hem d'anar cap a treball col·lectiu que permeti sumar talents i fer front als reptes cada cop més complexos. Per tant, les organitzacions tendeixen cap a espais més oberts i més diàfans, espais diversos, perquè cada tipus d'activitat que es fa en una organització requereix espais diferents. No és el mateix quan jo m'haig de concentrar, que quan jo haig de col·laborar, que quan jo haig de fer una feina formativa. I, per tant, cada cop es potencien més un espai per cada tipus d'ús i, com deia sempre, fomentant el treball en equip i de col·laboració. Alhora, això combinat amb que han aparegut nous paradigmes. La jerarquia entesa com abans, com una jerarquia estricta, que evidentment molt manomilitar i que el cap diu i tothom va fent en consonància, això és un model que està en extinció. O sigui, nosaltres cada cop més el treball és en xarxa, el treball és comunitari, ens hem d'introduir elements de flexibilitat, de col·laboració, com deia, i alhora una orientació cap al coneixement. És a dir, les persones, al final les organitzacions, el que han de fer és compartir el coneixement existent i orientar-lo cadascuna d'elles cap a la seva finalitat. En el cas nostre, a donar el millor servei públic que puguem. Quan estem pensant en aquestes maneres de treballar, com es tradueixen en una organització, tenim tres pilars de canvi. Des de Patrimoni, nosaltres tenim el pilar de l'arquitectura, configurar nous espais amb les tipologies d'espais adients, mobiliari adient, equipaments adequats. Però aquesta pota per si sola necessita dos potes més, si no vol quedar coixa. Què necessitem? Que la cultura organitzativa, evidentment, estigui en sintonia amb aquestes noves maneres de treballar que busquem, és a dir, una cultura més transparent, més flexible, més col·laborativa i que quedi permeable a tota l'organització. I alhora la pota de la tecnologia, evidentment, si jo doto un espai molt flexible però l'element tecnològic no em dona suport per poder treballar com jo vull, doncs també tindrà una mancança. Per tant, sempre tenim present aquests tres eixos, el cultural, la tecnologia i l'espai pròpiament. Com deia, en el projecte que estem portant a terme de pensar la nova estratègia de la Generalitat, això ho tenim molt present i tenim uns grups de treball multidisciplinars on, evidentment, treballem l'element espaial, però també elements organitzatius, elements tecnològics i els tres pilars que acabo de comentar. Entro ja al segon punt. Per què l'espai de treball és important? L'espai de treball, al final, és un instrument. És un instrument, però un instrument molt potent. Per què és molt potent? Doncs, hi ha molts estudis fets des de diferents òptiques que demostren que l'espai de treball té molta incidència amb el grau de compromís, la satisfacció i amb el grau de com fa la feina aquella persona, el grau de productivitat. Hi ha moltes, després veurem l'exemple, per exemple, d'Akbar, que ens explicaran, i de Henkel, i ens podran explicar l'impacte que ha tingut en ells aquest canvi de l'espai. Per tant, diguem-ne que l'espai no és un element secundari, sinó que és un element molt important. Us poso un exemple molt concret, que crec que visualitza molt bé el que estic explicant, temes de biofília. Cada cop més s'intenta que les empreses tinguin elements de vegetació, elements verds en els seus espais, una mica per aproximar la persona a l'exterior, ja que està tancada en un espai. hi ha estudis recents que expliquen que una persona que quan treballa està veient un horitzó verd, és a dir, una terrassa verda, aquella persona el grau de concentració incrementa amb un 6% respecte a l'altre, i la gent que està veient un espai gris i un espai que recordi una cimentació, que baixa la concentració un 8%. Per tant, els elements espaials tenen una incidència molt important en els elements que posem al treballador que faci millor la seva feina. Aquest és un exemple molt concret, però crec que visualitza molt bé. Abans, el ponent anterior també ens ho ha dit, evidentment, les organitzacions, i nosaltres, evidentment, també, la persona és l'actiu més important. Nosaltres, al final, no fabriquem res. El que fem és posar persones amb el màxim talent que puguem, en les millors condicions, perquè donin un bon servei al ciutadà, en aquest cas. Per tant, la persona és el treballador, és el centre, hauria de ser el centre. I hem d'intentar buscar el seu benestar en sentit ampli. Quan nosaltres estem pensant en quins espais a futur volem tenir per la nostra gent, aquest benestar l'entenem amb una triple eix, un benestar cognitiu, evidentment, que pugui pensar millor, que pugui fer millor la feina, però, per tant, donar-li espais adequats per quan es concentra, quan col·labora, quan ha de fer formació, però alhora també un benestar emocional. Què vol dir? Doncs no podem oblidar que hi hagi uns espais, per exemple, de socialització, espais on puguin anar a fer un cafè i que estigui agradable per fer una pausa, per intercanviar amb un company una cosa que t'ha passat, per comentar un tema de feina, si vols. I alhora un benestar físic, que evidentment, com comentava abans el Fransí, hi ha mobiliari, per exemple, ja pensat, mobiliari regulable, que et permet, tu durant el dia pots estar una estona sentat si vols, una estona mig dret i una estona dret. És a dir, hi ha elements físics de l'espai de treball o elements com fomentar, dedicar uns espais a que puguis fer unes sessions, no sé, d'activitats que poden ser simples, de ioga o de fitness, espais diferents, o simplement fomentar una miqueta el caminar durant el dia i no estar tot el dia anclat a la teva taula. Per tant, nosaltres, des de patrimoni, intentem abordar aquests tres eixos. Per acabar aquesta part de per què l'espai de treball és important, com deia, hi ha molts estudis que expliquen que si jo canvio l'espai de treball, si jo canvio l'espai on jo estic, canvia l'experiència de la persona, i si canvia la meva experiència, canvio el meu comportament, i si canvio el comportament, canvia com faig jo la feina. Per tant, canviant el context, el resultat final és que canvia el resultat de la feina que jo faig. Això és una seqüència que pot semblar molt simple, però té molta importància. És a dir, un espai de treball et canvia la forma de relacionar-te. Jo, per exemple, ara, com que aquí no puc estar dreta, m'he hagut de posar aquí i potser dono l'esquena a algunes persones. Si aquest espai fos diferent i fos una àgora en forma de semicercle i jo pogués estar moure amb llibertat, perquè ara la màquina, si no, no em grava, aquí no em puc moure, doncs, evidentment, la manera de relacionar-los hagués canviat. Hagués canviat estar sentada amb una barrera o si estigués més pròxima a vosaltres. Per tant, l'espai, evidentment, et canvia la manera de relacionar-te i crea nous models de relació. Quan una persona treballa en un despatx tancada i el seu equip no el veu durant el dia, evidentment aquella persona està allunyant el seu equip, per molt que s'hi vulgui acostar cada dia a parlar, perquè té una barrera que l'aïlla. Si aquella persona treballa i l'equip el veu cada dia, veu la cara que fa, veu com està, evidentment es crea una relació d'equip molt diferent que la que es crea en l'altre espai. Per tant, jo crec que això s'ha de tenir present. I anem ara al nostre projecte, el projecte que estem fent aquí a la Generalitat. Per què ens plantegem una nova estratègia d'ocupar els espais? D'on ve aquest projecte? Aquest projecte comença el 2013 amb un pla que coneixeu tots, que era un pla en un moment de crisi, en un moment de molta dificultat econòmica, d'un pla racionalitzar i optimitzar espais. Era un pla que buscava reduir la despesa immobiliària inicialment i vam fer una anàlisi del portfoli immobiliari de la Generalitat, com estàvem, i vam veure que estàvem amb seus molt disperses al centre de la ciutat, amb lloguers cars i amb edificis molt poc adequats per a oficines, edificis que històricament eren vivendes o eren altres tipus d'usos. Alhora, al marc d'aquest pla es fa una venda d'edificis amb uns lloguers associats, aquests lloguers s'acaben i s'inicia un projecte de concentrar dependències i ubicar-les en una nova zona que és el barri de la Marina del Port, a Punta Precisa, Zona Franca. Aquest projecte de concentració de dependències, que està en marxa i que s'ha anat explicant en diferents foros, és un projecte molt rellevant, hi haurà un trasllat de quasi 3.000 persones, i en el marc d'aquest projecte és quan veiem que els espais han canviat i que és la gran oportunitat d'implantar una nova ocupació dels espais, atès que hem de fer aquest canvi en aquest projecte i en els propers que vindran, properes reubicacions que aniran venint a mesura que els lloguers finalitzin i que hi hagi noves oportunitats de reimplantacions. Dic, tot això alhora amb un altre eix que no vull deixar de banda, que és el Pla Corporatiu d'Innovació. L'administració té un Pla Corporatiu d'Innovació i dins d'aquest Pla d'Innovació hi ha un eix important, que és un eix enfocat a l'espai, és a dir, com podem retenir talent, treballar més col·laborativament, com es pot generar coneixement a través de la innovació. I l'espai és una de les palanques de canvi cap a això, no l'única, però és una palanca de canvi cap a aquesta manera de treballar. Tot això juntat ens porta a fer un diagnòstic de com estem actualment als edificis d'ús administratiu. Estic parlant sempre del món d'oficines, no parlo de serveis finalistes, aquí no hem entrat a tocar altres tipus d'usos, com serien usos judicials o usos a centres educatius, etc. Llavors, fem un diagnòstic de com estan aquests edificis d'oficines de Barcelona i a partir d'aquí estem ara definint la nova estratègia, és a dir, cap a on anirem a no ocupar aquests espais. En aquest diagnòstic, era un diagnòstic important perquè era conèixer com estic i veure quins elements de millora tinc. En aquest diagnòstic hem tingut la col·laboració d'una consultora experta en aquests temes que ens ha ajudat i s'ha fet un abordament molt ampli i s'han fet una sèrie d'activitats. Una primera activitat que s'ha fet és una enquesta que es va enviar a tots vosaltres, es va enviar a 8.600 treballadors d'edificis d'ús administratiu de Barcelona, de tots els departaments. L'enquesta va tenir una resposta altíssima, 70%, una resposta més alta del que esperable. Per tant, és un indicador que és un tema que a la gent li preocupa, l'inquieta i que evidentment afecta el seu dia a dia. I en l'enquesta preguntàvem com estaven les persones ara, actualment com estàs i a futur quins elements de millora veus o creus que has de tenir, una mica conèixer la seva satisfacció actual i la seva projecció futura. En segon lloc, es van entrevistar una sèrie de persones de diferents perfils, directius, no directius, i de diferents àmbits, i prevenció de riscos estava representada com a àmbit, hi havia persones d'organització, de recursos humans, de gestió documental, de ciutadans, dels diferents àmbits que pensàvem que en un edifici, evidentment, té un impacte en l'espai, i torno a dir, prevenció de riscos estava representada, i aquí també es preguntava actualment com estàs, què trobes a faltar, elements de millora i a futur com t'imagines l'administració del futur i com t'imagines que l'espai ha de donar resposta a aquesta administració del futur. Es va fer també una activitat de camp que li diem de camp etnogràfic, que era una activitat que pot sorprendre, però jo crec que ens ha donat un coneixement que no teníem, que era agafar una sèrie de persones d'uns edificis mostra i durant el dia aquesta consultora seguia el seu treball diari per veure aquesta persona què fa durant el dia. Se senta a la cadira, reuneix 2 hores al dia, amb diferents perfils també, per veure quin és el modus operandi d'una persona amb diferents càrrecs. També es van entrevistar, es van seguir l'activitat de persones de manteniment dels edificis, persones que porten l'edifici, els caps de manteniment o els caps de... Això tenen diferents noms segons el departament, però bàsicament és la persona que coneix l'edifici millor que ningú perquè és la que porta el control del manteniment i aquesta persona també entendre l'edifici en si mateix, aquesta persona quins elements li preocupaven, quines millores hi havia. També es van estudiar diferents espais, diferents edificis de mostra i es van analitzar els ratis d'ocupació, és a dir, les sales de reunions estaven ocupades, eren massa petites, massa grans, quines estaven buides, és a dir, l'espai actual, com era el seu grau d'utilització. Tot això al final era per entendre com estic jo ara i quins elements de futur, quines millores haig d'incorporar. També hi havia una anàlisi d'immobiliari, com comentaves abans, Francesc, per veure realment el mobiliari actual, a nivell ergonòmic, quines mancances té, la gent, el mobiliari... Tenim molts perfils, molts tipus d'immobiliari, segons l'origen històric de cada departament i de cada unitat, però és evident que també hi ha elements de millora. I també hi havia un element que s'analitzava molt, que era la mobilitat, és a dir, les persones quant de temps estaven a la seva cadira sentada, és a dir, la mobilitat en relació amb la salut, és a dir, un treball sedentari, una persona que al seu dia està 90% del dia sentada en una cadira i no es mou, és una persona que a nivell preventiu la situes en una categoria de riscos diferent a una persona que evidentment es mou, baixa l'escala, es puja, es reuneix, surt a fora de l'edifici, torna i per tant també com un element que ens dona bons indicadors. També explicar-vos que en aquest procés es van agafar una sèrie de persones, evidentment la nostra regió és molt gran i no podem incloure a tothom, es van seleccionar persones d'àmbits rellevants, com comentava abans, organització, prevenció de riscos, també hi havia persones, de fet en Francesc Fransí és un ambaixador de canvi, per exemple, i se'ls va demanar una mica en un taller de co-creació, aquestes persones, com veien el futur, com s'imaginaven si anessin a començar a zero amb un edifici, com s'imaginaven que podia ser aquest edifici, amb quin tipus d'espais, amb quin tipus de funcionament i alhora quines dificultats veien que tindríem en la gestió d'aquest canvi de l'actualitat a futur. En aquest sentit, el que sí s'ha intentat sempre és intentar recollir la veu de les unitats expertes en els diferents àmbits que tenen molt impacte en un canvi d'ubicació, en un edifici, i, evidentment, que fos un procés compartit i col·laboratiu, que no fos un procés que vingués imposat des d'una unitat, un patrimoni o una altra. Com us deia, només, perquè tinc poc temps, només de 4 dades de l'enquesta que es va fer als empleats, la valoració de les instal·lacions existents i de com l'espai actual dona resposta a les meves necessitats de treball, era un aprovat diguem-ne just, era un 5,12 o un 5,22, quan valoraven en global l'espai de treball es valorava amb més un 6, possiblement aquí la ubicació cèntrica li dona un plus a la valoració i la persona, tot i que l'edifici en si mateix, com a instal·lació i com a espais, és un aprovat just, el fet d'estar cèntric, possiblement la persona sobrevalora aquest punt i arriba al 6, i sí que es veia una voluntat gran de transformació, sí que es veia que les persones eren conscients i coneixedores que l'espai actual té mancances i que evidentment li agradaria tenir espais de col·laboració d'altre tipus, de col·laboració informal, espais de socialització, li agradaria tenir uns espais d'altres tipus i per tant hi havia una voluntat de transformació cap a futur alta. Penso que això és un indicador important, la gent al final, tots vivim en el món, tots veiem altres espais, altres empreses, tots veiem altres organitzacions, tots som conscients que el món canvia i tots som conscients que nosaltres també hem de fer un canvi i des del moment que tenim una oportunitat, cada cop que hi hagi un canvi d'ubicació requerida per factors d'altres tipus, contactors, etc., creiem que aquesta oportunitat s'ha d'aprofitar per fer aquesta transformació. Indicar també que a nivell d'elements que sortien com a elements, li preguntaven a la persona quines mancances tens actualment en el teu espai actual, la manca de llum natural era el factor, el tamany de la paraula indica el volum de resposta que tenia aquella paraula. La llum natural va ser una de les principals mancances que la llum natural, evidentment aquí també hi ha un risc de salut, la persona que no té bon llum té riscos de vista, etc. Llum natural, alhora espais de concentració i temes d'instal·lacions, calefacció, aire condicionat, que són uns clàssics. A futur, també quan li preguntàvem, a futur, què t'imagines que no pot faltar un edifici de la Generalitat a 5 anys vista? Llum natural, parlava també de sales de descans, sales de reunions. Però fixem-nos que, per exemple, un element com és la llum és un element que, curiosament, és un element que surt com molt destacat. Menjador també, cadires ergonòmiques... Aquí aniré molt breu perquè crec que m'estic consumint. També vam preguntar, a la gent que vam entrevistar vam preguntar en 4 elements, espais, tecnologia, la cultura i sostenibilitat, quines millores s'imaginaven elles que caldria introduir, com podíem anar millor i fer una pinzellada que us ho he resumit, però bàsicament en quant als espais sí que es demanaven tipologies d'espais diferents, que hi hagués un equilibri entre espais oberts i tancats, que hi havia un excés nombre de despatxos que marcava un model molt jeràrquic. Evidentment, hi havia alguna queixa amb l'estat dels edificis actual, que hi havia espais que requerien renovació. A nivell tecnològic sí s'apuntava cap a una tecnologia amb més pes de la mobilitat, és a dir, més portàtils, més elements de mobilitat que permetessin treballar des de qualsevol lloc, per tant estan demanant com desanclar-se de la seva cadira i de la seva taula. I, evidentment, a nivell de sostenibilitat es deia que l'administració hauria de ser exemple d'un edifici sostenible, d'un model sostenible en el seu multivariable, tant a nivell d'eficiència energètica com d'impacte a l'entorn, com de transport públic. I a nivell cultural sí que també es demanava una cultura més transparent, més horitzontal, més col·laborativa i que, evidentment, això requeria un canvi de mentalitat, un canvi de la mentalitat respecte a on estem. Aquesta manera positiva que a mi em sembla molt interessant des de l'òptica de prevenció de riscos, que és la mesuració que van fer aquesta empresa de les persones amb l'eixa horitzontal, teniu el percentatge del temps que la persona està sentada a la cadira. Com veieu, aquí això respon a 1.300 persones, aquesta anàlisi, i llavors el perfil que posa Anchor i el perfil de connector, els 2 últims, són els perfils que estan més anclats. Anchor és el perfil que està purament anclat, la persona que està en el seu lloc més del 80% del temps. Resultava que de la mostra analitzada podíem dir que un 70% de les persones que són els dos perfils últims, l'Anchor i el Connector, estan a la seva taula més del 50%, i que un 33% estan més del 80% a la cadira assentats. Això vol dir que si sumes la jornada laboral de 37 hores i mitja, la persona està a la seva cadira més de 30 hores i no es mou. Això és un element que pensem que hi ha condicionants de mobilitat que a vegades no permeten que la persona es pugui moure perquè no té un portàtil, perquè no té espais on tingui un wifi que pugui, però que evidentment és un element de risc que es pot mitigar. En quant a tipologies d'espais, com us he dit, les noves tendències van en línia amb que cada tipus d'espai serveix per un tipus d'activitat, és a dir, quan jo em vull concentrar haig d'estar en un tipus d'espai, quan vull col·laborar en un altre, quan jo vull aprendre en un altre, quan jo m'haig de socialitzar és un tipus d'espai, i que per tant són dissenys de l'espai basats en l'activitat, és a dir, cada activitat requereix un tipus d'espai. Si en aquest gràfic veieu una miqueta els tipus d'activitats que més o menys les tipologies d'activitats, un treball individual, un treball de col·laboració, un treball de creació, un treball d'aprenentatge. Nosaltres, de l'anàlisi que s'ha fet, el 72% dels espais són espais individuals, és a dir, predomina clarament l'espai individual i l'espai de col·laboració, entès com aquells espais on jo em puc reunir amb el meu equip, amb gent externs, és un 2%. Aquesta percentatge és molt baixa. Si nosaltres tenim la convicció que el treball s'ha de fer col·laborativament, que el talent individual ja no és suficient, que el que enriqueix treballar en equip, llavors s'han de dotar aquests espais, evidentment, per poder donar l'eina a la persona que pugui treballar. Si els espais no hi són, evidentment, la gent té moltes dificultats a vegades per portar. Jo a vegades em trobo que em tinc que reunir l'equip i no sé on anar. Costa molt a la teva taula d'espais perquè els espais estan ocupats, hi ha poquetes sales. Per tant, l'espai actual respon a un model de treball individual. Treball individual i molt poc espai col·laboratiu i altres usos pràcticament també amb percentatges molt petits. A l'estudi que va fer aquesta consultora van fer algunes fotografies dels espais actuals i es veia que l'espai individual són espais amb mobiliari que permet molt poca eficiència en l'ús, el treball col·laboratiu també són espais amb moltes mancances tecnològiques. Sí que es veu que les persones, evidentment, intenten fer-se seu l'ambient de treball i personalitzen l'espai amb una planta, amb una foto. Per tant, els elements que no hi són de fer més caliu, la gent se'ls posa. Per tant, la gent porta una planta o es posa i, per tant, sembla que estiguin demandant com una mica un caliu, un caliu que potser no el tenen. Es veu molt de paper, els espais d'amagatzematge realment estan completament desbordats i per tant es veu una acumulació de paper molt gran i les sales d'espera també són espais freds i poc amables. Llavors, bàsicament, com a conclusió, les evidències que surten d'aquest estudi que s'ha fet, que l'espai de treball actual és un espai que respon a una jerarquia molt marcada i que es fa patent amb l'espai visual, que les treballadores tenen un grau de mobilitat molt baix, el que dèiem, hi ha molta gent que es passa la major part del dia sentada amb la seva cadira i no es mou, un espai enfocat al treball individual, per tant, molt poc pes al treball col·laboratiu, pocs espais de trobada i col·laboració, formal o informal, poca oferta de serveis complementaris, espais addicionals d'office o de menjador, molts avis no en tenen, molt paper acumulat i la consciència que cal reduir-lo, una mancança de llum natural, que també es fa patent amb les enquestes i les entrevistes, mancança de llum natural i sobretot una manca de tipologies d'espais i de mobiliari. Per tant, diguem-ne que els espais i el mobiliari respon a criteris normatius, evidentment respon, que no pot ser d'una altra manera, però es limita a complir-los, no va més enllà. Ara que estem buscant que aquest espai vagi més enllà del límit normatiu i passi aquest benestar més ampli entès. Per tant, aquest diagnòstic ens porta unes oportunitats. A nivell d'arquitectura estem pensant en espais molt més flexibles, molt més polivalents, una sala que pugui ser alhora sala de reunions, com sala de formació, potser inclús un despatx, que la persona no hi és, pot ser sala de reunió, tecnologia que permeti més mobilitat i més flexibilitat, i tot això evidentment ha d'anar acompanyat de l'altra pota de la cultura que deia, una cultura més transversal, menys jeràrquica i més col·laborativa. I ja estic acabant, llavors ara estem en aquesta fase en procés, en base a aquest diagnòstic de definir l'estratègia, si aquesta jornada l'haguéssim fet d'aquí un mes potser es podria avançar algun mes, però ara estem aquí, llavors tenim una sèrie de principis fonamentals que estem definint, principis que han de regir els nous espais, marcarem una estratègia i hi haurà un decàleg de mesures aplicant en cada reubicació que fem. Com a principis, si us avanço que benestar i salut és un principi molt important i és un dels principis que evidentment hi seran rectors, i amb aquesta concepció integral de l'empleat a nivell de benestar, no només de compliment de requeriments normatius, sinó molt més enllà, en el sentit ampli de la paraula, el que dèiem de que hi hagi espais per pausa, descans, si poden haver-hi espais verds, que hi hagi un element de confort com l'element de la llum estigui molt present i que, per exemple, estigui més a prop de la llum exterior qui està més temps a la seva taula que qui té un despatx i potser es mou més i, per tant, pot estar més interior, per tant, a nivell ergonòmic, a nivell de mobilitat. I aquí sí que us puc dir que si estem la concepció dels nous espais que estem dissenyant, si és des d'aquesta òptica de benestar ampli i de sostenibilitat. Hi ha uns elements que per qui esteu més en matèria del... Hi ha unes certificacions al mercat que es diuen WELL, que estem estudiant, i si hi ha uns elements que es valoren, de l'aigua, de l'aire, de l'alimentació que ofereixes, del confort, del foment de l'exercici o de l'esport, i tot això evidentment ho estem tenint en compte. I ja per acabar, quin és el benefici de tenir aquests espais que permetin més treball en equip? Des del nostre punt de vista els beneficis són tenir un espai on tinguis major equitat, major comunicació i intercanvi de coneixement, amb tot el que això implica, un ambient més cooperatiu, més transversalitat, menys sedentarisme, és a dir, que la persona es mou més, ja no treballa a la seva taula únicament, sinó que la persona estem concebent que pugui treballar en diferents espais i, per tant, pot treballar en una sala de concentrar, pot anar fent una trucada en una cabina especial, pot anar a una sala a reunir-se i, per tant, es mou, treballa en tot l'edifici. I també un model que faciliti la innovació, com un dels eixos també que s'està buscant. I jo aquí ja m'hi acabaria i agraeixo l'atenció.